Mireu, el personatge Jesús és tal vegada el personatge que ha tingut més influència en la nostra cultura. I alhora, segurament, no és el més conegut o només conegut superficialment. En els anys que porto donant classes, tinc la sensació que la gent ve amb molta fam de conèixer Jesús i tot el que l'envolta. Això d'una banda. I de l'altra, els alumnes em confessen que un cop han fet les classes comprenen millor els llibres del Nou Testament, els llibres de l'Antic Testament i sobretot la seva vida en la parròquia. Quan assisteixen a missa, escolten les homilies, les lectures, que ho entenen molt millor. Tot plegat, crec que és interessant entrar en l'escrit.